Jo sóc molt fan de les motos, m'agraden molt les motos, sóc molt motero, molt, molt, jo sóc dels que porta la gasolina a les venes, però literalment, vull dir, sóc motero diagnosticat, diguéssim, de malaltia, m'ho van trobar a mi ara pel febrer, farà 3 anys que m'ho van trobar amb uns anàlisis, allò de... Vostè té gasolina a les venes. Vaig anar a fer-me uns anàlisis, allò de... Ja no volia anar-hi, però mira, llum per l'altre i tal. Ja d'entrada vaig enganxar una metgessa que no em va agradar gota. Va punxar malament, va picar aquest braç i va punxar l'altre. I què fos? Diu, ara es fa així per despistar, que no ha notat l'agulla? No dic l'agulla no, però m'ha escardat un hòstia l'altre braç, nena, que no... Me vaig sortir un mentirit aquí, l'altre braç enguixat. No... Gràcies, bon dia i que vagi molt bé amb les motos.